Bona vesprada. Des de la Biblioteca de Manuel vos presentem les novetats que tenim ara mateix a la biblioteca. I comencem per estos llibres d'ací, que són els llibres que ens ha enviat la Delegació de Memòria Històrica de la Diputació de València. Mireu, són tots llibres relacionats amb la memòria històrica, tant de les persones represaliades durant la postguerra, com este llibre d'ací, la postguerra a les comarques valencianes, que formarà part del nostre fons local perquè nosaltres, com a poble, Manuel forma part de la partida judicial de Xàtiva. És un llibre que es va presentar online i que segurament, si tot va bé, presentarem a octubre a Manuel. Tenim llibres que parlen de la transició, com este d'Adolfo Suárez i la transició política, La memòria herida, parlen sobre les refugiades, els refugiats i les refugiades, sobre la guerra civil, un brigadista sefardí, sobre les memòries de Vicente Uribe, ministre comunista, la residencia de señoritas, los exiliados republicanos en los campos de internamiento franceses, los profesores de segunda enseñanza de la guerra civil i un largo silencio. I després, així damunt, que espero hem començat, tenim dos còmics relacionats amb la Segona Guerra Mundial i el genocidi jueu. Este és A la sombra del comboi, que narra la odissea de 3 joves francesos que van ser capaços d'aturar un tren que duia jueus a camps de concentració i van salvar la vida de molta gent, i el fotògrafo de Mauthausen, d'acord, sobre el camp de concentració de Mauthausen. Tots relacionats a la memòria històrica, amb la memòria de la nostra guerra, la nostra postguerra, la transició, però també amb les relacionats amb la Segona Guerra Mundial i la repressió. I ara ens n'anem a veure els llibres que tenim, que són de literatura en general. Mireu, així tenim el Premi Planeta de l'any passat, de Javier Cercas, Terra Alta. Així tenim La pilota grossa, que és un llibre que va presentar així a Manuel, sobre el joc de la pilota. Este llibre que té molt bona pinta i es diu El mapa de los afectos, d'Anna Merino, i és el Premi Nadal de l'any passat. De veritat que el nom és bonic, El mapa de los afectos, deu ser una passada. Este llibre de Rafael Chirves, no sé si coneixeu a Rafael Chirves. Rafael Chirves va ser, però va morir, un dels grans escriptors que era d'ací, del País Valencià, el que passa que escrivia en castellà. I este llibre, La bona lletra, està traduït. D'acord? Ell va escriure en castellà. I és un llibre curtet, però absolutament deliciós, com tots els que fa Chirves, o els que feia Chirves. A la platja de Camus, d'Elvira Cambrils, sobre la memòria... És una novel·la, però sobre la memòria dels valencians que van viure a Argèlia i van haver d'eixir amb la decolonització d'Argèlia. Viure perillosament, de Gemma Pasqual, escriptora valenciana que, en aquest cas, són relats on les protagonistes són Virginia Woolf, Mercè Rodoreda, Simone de Beauvoir, Jane Austen, no sé si vos sonen algunes, segur que sí. D'acord? Aquests són els llibres de literatura en general. Tenim un còmic, no pot faltar, Panteres Negres, de què anirà? Bueno, és un còmic molt interessant sobre les Black Panther, que estan del moviment Black Panther als Estats Units, que van ser empresonats i que encara n'hi ha alguns en la presó. La lluna, un llibre infantil per a explicar-nos què és la lluna, molt interessant. El tío de la porra, de Juli Capilla. Contalles de iaios i iaies, anem augmentant el nostre fons que parlen sobre les rondalles populars i les contalles, segur que està interessantíssim, de la Farga. I este llibre per a joves que es diu Estima com vulgues, que ja vos imagineu per on va, i que té esta etiqueta. Si no la conegueu, aquesta etiqueta, mireu, té molts colors, d'acord? És una etiqueta que envolta tot el llibre. Tenim algun altre llibre amb aquesta etiqueta, ara sí vos l'explique, perquè així vegeu, si vegeu més llibres. Este llibre que es diu Love is Love també té l'etiqueta de colors. Veritat, aquesta etiqueta representa a la bandera LGTBI, d'acord? I són els llibres que estan en diferents estants de la biblioteca, però que tenen temàtica LGTBI. Com és una biblioteca molt xicoteta i no podem fer una secció especial LGTBI, sí que marquem els llibres que tenen aquesta temàtica. Igual que marquem els llibres que tenen temàtica
feminista o relacionada amb les dones. Per exemple, així n'hi ha 3 llibres, que és un còmic, Persèpolis, que té a veure amb la situació de les dones o feministes, Los testamentos de Margaret Atwood, la continuació del cuento de la criada, també relacionat amb la situació de les dones i amb el feminisme, i aquest llibre d'ací, que es diu Els homes m'expliquen coses, de Rebecca Solnit, que en aquest cas en concret aquest llibre és específicament. Llibres amb temàtiques diverses que aixina a un cop d'ull podem trobar a la biblioteca fàcilment. Aixina que, com veureu, tenim alguns llibres nous que estaran en la nostra secció de novetats. Ja sabeu que per motius d'higiene i sanitat no podem tocar els llibres i per tant haurem de demanar-los. Però aixina vegeu quins són els llibres nous i, com segur que se us farà la boca aigua, veniu quan vulgueu a per ells. Un beix i una abraçada.